Aquesta és la història. Bon dia a tothom. Un any més ens trobem celebrant el DANIP, el Dia Internacional de la No Violència i la Pau. Però a diferència d'altres anys, com bé sabeu, no pot ser presencial per les limitacions del Covid. No obstant, ho celebrarem d'una manera virtual. I és per això que vull agrair a totes les persones que han fet possible un any més la col·laboració dels centres educatius i la reflexió sobre el missatge bàsic del DANIP, el qual ens diu: l'amor universal és millor que l'egoisme, la no violència és millor que la violència i la pau és millor que la guerra. Així, l'escola és un bon lloc per reflexionar sobre aquests temes i per relacionar-nos des del respecte, la igualtat i l'equitat. Dins les escoles es viuen i es comparteixen moltes històries personals. I allà, els docents i no docents, treballem per ajudar els nens i els adolescents a fer-se grans persones. Tal com ens ho diu Moi Aznar, autor del conte que aquest any han treballat les escoles i que veurem a continuació. Les escoles ocupen uns espais plens de vida i totes les vivències que es produeixen allà queden tallades per les guerres, tal com ens explica el conte. Hem tingut les portes tancades de les escoles massa mesos per la Covid. Una guerra més contra la que lluitem. Per això, cal que tots junts lluitem en contra de totes les guerres, portin trets, bombes o qualsevol cosa que impedeixi que els docents eduquin amb els valors de la pau, els valors de l'amor, igualtat de gènere, el medi ambient, el canvi climàtic, el racisme, l'exclusió social, són tant els valors que es treballen allà. L'escola és un espai d'aprenentatge mutu. I no podem oblidar-nos que ells, els nens, seran el futur de la nostra societat. Si creixen envoltats d'amor, donaran amor. Si creixen envoltats d'odi, tindran odi. Si creixen sense saber què és el respecte, no podran respectar els altres. L'escola i la societat han de ser inclusives. Paraules com compartir, ajudar, diàleg, en definitiva, resolució de conflictes ha d'estar en el seu vocabulari. Finalment, m'agradaria llegir la lletra de la cançó Swing per la Pau, on l'autora de la lletra reflexa fidelment molts dels valors que continuarem treballant a les escoles per aconseguir un món millor i sobretot perquè no hi hagin més escoles buides. Swing per la Pau. Si estimes la vida, la pau, l'amistat, aprèn a conviure amb qui tens al costat. Davant els conflictes, tu sigues valent, no et quedis indiferent. Poder i egoisme dominen el món i així mor la gent a cada segon. Les guerres perduren i la humanitat no troba felicitat. Construïm camins que ens portin junts a un món millor, que els pobles de la terra siguin lliures de debò. Dibuixem un horitzó en un mar pintat de blau i entonem aquest swing de la pau. Res no és el que sembla, tot és complicat. Hi ha massa injustícies, no es diu la veritat. Davant les mentides, tu sigues sincer, no fugis del que cal fer. Envia tendresa on hi hagi dolor, regala esperança a qui perd la il·lusió. I la melangia en els cors marcirà si tots en donem la mà. Construïm camins que ens portin junts a un món millor, que els pobles de la terra siguin lliures de debò. Dibuixem un horitzó en un mar pintat de blau i entonem aquest swing de la pau. Gràcies a tothom i bon dia del DANIP. L'escola que es buidava. Les escoles estan fetes perquè tots els nens i nenes hi vagin. Omplir les seves aules amb les seves alegries i vitalitat. Estan fetes perquè els mestres i les mestres acompanyin a la mainada a fer-se grans. Sabeu totes les escoles que hi ha un bocinet i quan vam estar allà.
I nosaltres, a dins nostre, sempre portem un bocinet a la nostra escola. Un trosset que ens recorda que un dia vam estar allà, i aquest ens acompanya tota la vida. Les escoles es fan grans, es fan velles d'històries i d'aventures. De les aventures que totes i tots hi hem deixat. De tant en tant, les pinten i les arreglen, per deixar-les ben boniques. Però les escoles no només estan fetes de parets, que és l'únic que es pot pintar. Les escoles estan fetes de l'esperit dels nens i nenes, dels mestres i les mestres, de tothom que fa que l'escola respiri. L'escola agafa aire cada matí quan la mainada arriba i el treu quan es tanca la porta per la tarda. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, esperava amb delit cada matí l'arribada dels nens i nenes. I un cop els tenia allà, els abraçava amb la dolçor que ho fa una àvia al seu net. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, esperava l'hora del pati per escoltar. Les corredisses, els crits, els jocs, les cançons, la música, les cabrioles, les baralles reconciliables dels petits. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, veus com els petits es fan grans. Grans en edat, grans en saber. Grans en amistat i grans en amor. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, quan tothom torna a casa, tanca els ulls i s'imagina l'endemà. Perquè a l'escola els noms canvien. I els nens i les nenes no. És fàcil imaginar-s'ho! Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles... És una escola! Aquesta escola un dia va deixar de ser una escola com totes les escoles. A aquesta escola li va arribar un dia en què les nenes i els nens van deixar d'anar-hi. Primer els uns, i després els altres, i de mica en mica, ningú. En aquesta escola li va arribar un dia en què va deixar de veure com els seus nens i nenes es feien grans. Aquesta escola va arribar un dia on no hi podien imaginar l'endemà perquè no hi havia endemà. Aquesta escola va arribar un dia on els sons vius i alegres de la mainada es van transformar en els sons tristos dels trets i les bombes. Aquesta escola va arribar un dia on les esquerdes de les seves parets deixaven veure les esquerdes del seu cor. Un cor que cada cop li costava més de respirar, un cor trencat amb molts bocins, tants com nens i nenes havien passat per allà. Aquesta escola va arribar un dia em va veure com els nens i nenes que ell havia covat com una gallina lloca. Marxaven, s'allunyaven d'ella tant i tant. Que per molt que mirés les seves finestres, fins on arriba la seva mirada. No els podia seguir, no els podia veure. Aquesta escola va arribar un dia que es va buidar. Però per molt buida que estigués l'escola, perquè sabia que tots aquells nens i nenes que havien marxat per culpa de la guerra, els trets i les bombes, sempre portarien un bocinet d'ella en el seu cor. I tots aquells bocinets feien que l'escola encara fos plena. En aquest cas, però, plena d'esperança que un dia tornés a estar plena de nens i nenes. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola. Que un dia el seu timbre va deixar de dringar. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola. Que un dia els seus nens van deixar de jugar. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola. Que un dia la guerra la va buidar. Hem fet un mural.
persona que quererla mucho. Un petó molt, molt gran perquè n'hi ha molt de pau. Mua, mua. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola que un dia la guerra va buidar.